I què vas a fer quan acabes robòtica? Menjar-me el món. Això vol dir que te n'aniràs lluny? Aixina de lluny. Pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. CaixaOntDinyent patrocina este informatiu. Gandia destina ajudes de 1.250 euros per als propietaris que posen en lloguer habitatges buits. Gandia celebra la onzena edició de la Mocadora. Amb l'objectiu de que es a la llum habitatges per al mercat de lloguer, que l'actualitat estan buits, l'Ajuntament de Gandia posarà en marxa una línia d'ajudes a mitjan d'este mes, que es podrà demanar fins a juny de 2025. El consistori dotarà als propietaris d'habitatges de 1.250 euros. D'estos, 650 es dedicaran a sufragar una assegurança d'impagament i fer front així a casos d'inquilins que no atenen les seves obligacions. Altres 600 euros més es destinaran a les necessitats bàsiques per a posar immediatament en lloguer l'habitatge. A canvi, el propietari haurà de llogar el seu pis per un màxim de 650 euros, com ha indicat l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. Fins a 650 euros d'ajuda per a una assegurança d'impagament que cobrirà l'Ajuntament. Aquesta línia d'ajudes ja, ja la, ja la sabíeu perquè la vam anticipar en diverses ocasions. Eixa ajuda de fins a 650 euros cobreix fins al llançament de l'inquilí morós, això és obligatori, i per una assegurança antivandalisme que pot cobrir entre 6.000 i 8.000 euros de d'aig. Des del grup municipal popular es considera insuficient la mesura anunciada avui pel govern local. El Coportabeu David Ronda insta al alcalde Prieto a adherirse de una vegada por apertotes al plan Vive, impulsada por la Charidad para construir vivienda pública. Un plan Vive que ha llevado adelante el gobierno de Carlos Mazón insista creando vivienda en la Comunidad Valenciana. uns 160 camions passen a diari pel molí de Santa Maria al grau de Gandia. Són els que entren i de l'empresa Cartonatges Unió, una situació per a la qual, per sort, hi ha data de resolució. La prolongació de la carretera Nasalet Oliva des del carrer Palangre fins a Cartonatges Unió està més a prop. La setmana passada, l'Ajuntament de Gandia va remetre a la Diputació de València un compromís d'expropiació dels terrenys afectats perquè el projecte es puga licitar el més pronte possible. Encara que les expropiacions estan en tràmit, gràcies a aquest document, l'ENS provincial podrà completar la licitació del projecte que tindrà un temps aproximat d'execució d'un any. Esta carretera servirà també per a donar servei al futur glamping que ens instal·larà en la zona. són només 24 aturats més registrats pel labor respecte al mes d'agost, però augmenta l'atur a la comarca de la Safor. Actualment hi ha a la nostra comarca 10.189 persones inscrites en la llista de l'atur. Si ho comparem amb l'any anterior, així ho guanyem perquè al setembre de 2023 hi havia 799 aturats més que ara. Per sectors de nous serveis on es concentra més l'atur amb més de 8.000 demandants d'ocupació. Si desglossem les dades per poblacions, Gandia compta amb 5.045 aturats, a Oliva hi ha ja 1.548, mentre que en Tavernes són 858 les persones que busquen un treball. Per a Raül Rosselló, secretari general comarcal del sindicat d'UGT, les dades de l'atur registrat al setembre mostren que, encara que la indústria no ha tingut el comportament esperat, s'han activat els sectors d'agricultura i construcció. Tots dos sectors estan ajudant al fet que l'increment de l'atur siga el mínim. Gandia 6 per a celebrar el Dia dels Enamorats Valencians. Segons conta la tradició, el 9 d'octubre, Dia de Sant Donís, es regala a les persones estimades un mocador que embolica uns dolços de massapà de diferents formes i colors. Gandia ha sumat ja 11 anys des que va recuperar esta celebració i l'edició d'enguany omplirà els carrers del 4 al 9 d'octubre. L'horari serà de 10 del matí a 2 de la vesprada i de 5 de la vesprada a 8 i mitja de la nit. I tant el divendres com el dilluns faran uns tallers per als xiquets de 5 de la vesprada a les 8 i mitja de la vesprada, que estaran tots els pastissers pues, ensenyant als xiquets aquesta tradició tan, tan bonica i tan dolça com és la mocadora. Serà al passeig de les Germanies. També al grau arribarà la mocadora, en este cas el 8 d'octubre, en la plaça de la Marina, de 17 a 20 hores. Més enllà d'esta programació, els forts de Gandia també comptaran amb estos dolços tan peculiars. Això està fet de un maçapà, maçapà tradicional, que és el 50% de sucre i el 50% d'almela. Intentem gastar l'almela de la millor qualitat i allà una vegada fem la massa, doncs comencem ja a fer les frutetes, donant-li forma, donant-li color. I després, els altres que tenim així són de maçapà també el mateix, però este va relleno de llema i cuit al forn. Estos dolços representen les fruites i hortalisses de l'Horta de València. A més, també apareixen dos figures que tenen diferents interpretacions. També els pastissers pues, van anar a representar la prohibició de lo que eren escuets que ja en saben i van prohibir i tal. Dóna la casualitat de que estos cuets, els tronadors i les piuletes, pues, tenen una forma un poc Diguem, sexual, no? Són els òrgans masculins i femenins, no? I com a, com a no, en una festa valenciana, on està la tradició, la cultura i l'amor, poquet de sexe, eh? podria també incorporar-se. Interpretacions vàries, el que queda clar és que estos dolços de Massapà, les seues formes i el seu colorit, juntament amb el seu envoltori de mocador, ens enamoren cada 9 d'octubre. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocinen els esports. Més de 600 persones han participat en la quinzena volta a peu que s'ha disputat a Villalonga s'entesta una de les més nombroses també de tota la comarca de la Safor. En lo purament esportiu, la carrera va estar dominada per José Luis Almiñana, del club atletisme Gandí Alpesa, que va creuar la meta en 33 minuts i 8 segons, seguit de Joaquí Badenes, de la Vespa de Novetle, amb 33-39, i en tercera posició, James Whitehead, del club atletisme Llevets de Xàbia, que finalitzava la prova en 33-47. Ja en categoria femenina va guanyar la de sempre, Maria Isabel Ferrer, del club de córrer, allà que finalitzava la prova en el top 20 de la General amb un temps de 35-26. Després d'ella, Marina Camp, també del Camp parava esperava el crono en 38 minuts i 21 segons. I en tercera posició quedava Cristina Rosselló, del Club Atletisme Publidom, amb 38 minuts i 38 segons. Més de 600 persones donaven el tret d'eixida a les 6 i mitja de la vesprada en Villalonga en un recorregut de 9.800 metres. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.